intentaria intentar fer un estàndard en forma de puzzle, diguéssim. No és dir que fan coses d'aquí i allà, això no té cap sentit. S'han de preservar tots, cadascú amb les seves característiques i en el seu àmbit, i després la difusió que se'n faci és el que determinarà un predomini més que un altre. Tu ets un periodista que tens tal dialecte, la secció, per exemple, d'informatius et triarà perquè ets un bon periodista, perquè dones bé per pantalla i perquè fas un bon producte. La qüestió lingüística no és criteri per bandejar a ningú, en cap cas. Es fa a Barcelona, es ven majoritàriament a l'àrea metropolitana, és a dir, des d'aquest punt de vista el model lingüístic es basa molt en el català central. I l'única cosa que ho pot trencar són els col·laboradors externs.